Jo ara us introduiré a un equip d'arquitectes que venen representats per la Cristina Gamboa i l'Eliseu Arrufat. Ells són la Col. A ells se'ls va assignar el principi del bon disseny que sigui respectuós amb el medi ambient. Jo crec que aquest principi és molt interessant, potser es queda curt perquè en tenen molts d'altres que ara tot just us comentaré. És una cooperativa d'arquitectes situada al barri de Sants i crec que part del seu sistema cooperatiu també parla molt del llenguatge amb el que ells volen treballar, que és un sistema totalment horitzontal, no? Per tant, crec que la seva manera de treballar i la seva manera d'organitzar-se jurídicament podríem dir que van molt de la mà. Sobretot perquè també el que fomenten és la transformació social, que avui en dia diríem que ja és com un pilar fonamental de totes les coses que nosaltres com a vinculats al món del disseny ja fem, però crec que és important, sobretot en l'àmbit en el que jo represento en aquest cas, com a membre d'ArchInfat, que és la transformació social a través de l'arquitectura, és molt important, i sobretot perquè la ciutat es transformarà o es transforma a través del procés participatiu o en el llenguatge a dia d'avui coneixem també com el procés bottom-up, no? Per tant, créixer des de les bases per entendre quin és el fonament del problema i de la base de l'arquitectura i del disseny en conseqüència. I sobretot també té una cosa molt important, que és que situen a l'arquitecte dintre del moviment urbà i per tant com aquest element que d'alguna manera ha de fer de traductor entre les inquietuds dels ciutadans i la realitat en la que vivim, no? Per tant, aquest paper sempre de mediador que ens ha de tocar fer a tots en les nostres diferents disciplines, en el cas de l'arquitectura amb les seves complexitats dintre de la ciutat i més com és el cas de Barcelona, que és com un camp de creixement i d'expansió cada vegada com més gran, però també amb moltes dificultats. I sobretot perquè el més important, i jo crec que és una feina que ells han fet molt i si veieu la seva web s'il·lustra molt bé, és el fomentar aquest debat i fomentar aquesta discussió per crear aquests nous models de ciutat, que al final és una cosa que és el nostre tangible, és el nostre dia a dia, és el que plasmem i toquem cada dia, no? I d'alguna manera l'intervenim de manera molt directa, de manera molt indirecta com a usuaris o com a participadors actius d'aquesta transformació. A mi, abans que res, i per acabar la breu introducció, sí que m'agradaria comentar, precisament quan feia menció a aquest principi, que ells deien que el bon disseny és respectuós amb el medi... Bé, ells no, el principi que se'ls ha atorgat és el bon disseny ha de ser respectuós amb el medi ambient. Crec que hi ha tres principis que defineixen també molt bé un dels seus projectes que probablement la majoria de vosaltres conegueu, que és el projecte de la cooperativa d'habitatge de la Borda, i que ells defineixen en aquests tres principis, i si no em corregiu si m'equivoco, que és que defensen l'habitatge col·lectiu, defensen la sostenibilitat i la qualitat ambiental i sobretot també defensen la participació. Per tant, jo crec que al final aquests principis sobre els que hem estat parlant i que parlarem durant el dia d'avui, al final són a l'inici l'arranc d'uns nous principis en els que a poc a poc hem d'anar solidificant el coneixement del disseny en el nostre àmbit, que és el cas de l'arquitectura. I sense més preàmbuls, doncs us deixo amb la Cristina i amb l'Eliseu, que vindran de la Col per presentar-vos a continuació el seu projecte. Moltes gràcies. Gràcies. Cap problema. Hola. Bon dia a tots. Hola, ens posem aquí? Sí. Espera que posarem el crono, per si de cas... Ai, un segon, que l'he posat malament. Mai m'havien presentat. És molt guai. Bueno, estàvem molt tranquils i ara m'he posat nerviós de sobte. Impacta un poc l'auditori. I portem una xuletilla perquè ens hem de coordinar entre les dos i volíem fer-ho bé. Bueno, som la Cris i l'Eliseu, ja ho han dit, i venim en representació de la COL, cooperativa de treball de 14 arquitectes on podem desenvolupar la nostra activitat i venim a parlar del medi ambient, no? I teníem un poc un conflicte en el que significava medi ambient per nosaltres, ja que hem hagut d'adaptar-nos en una intensitat molt gran al nostre mitjà, no? Ens ha tocat adaptar-nos en una intensitat en la que hem hagut de canviar la nostra forma jurídica, hem hagut d'adaptar-nos en la manera d'organitzar-nos, hem hagut de donar una resposta a el que consideràvem que havia de ser un ambient friendly, no? Un mig ambient inclusiu i adaptat a les nostres necessitats. Llavors, al parlar d'entorns i ambients, ho volem fer des de nosaltres mateixes, perquè precisament l'adaptació l'hem viscut a través del nostre cos, a través d'on vivim, hem canviat les nostres maneres de viure, hem canviat les nostres maneres de relacionar-nos, i no només volem entendre el medi ambient com ecologia, sinó creiem que era aquesta part ecològica o una mirada de gènere
o són idees transversals a tot aquest ambient, a tot aquest entorn, a tot aquest ecosistema en el que vivim i treballem, i avui bàsicament volem parlar d'això. Seran temes que estan de fons i no abordarem directament en cap cas el que és la temàtica del medi ambient. Hem fet una presentació de moltíssimes diapos que hauríem d'anar passant ràpid i segurament cometrem molts errors perquè no ens les sabem de memòria, però bueno, permeteu-nos anar a banyarrere perquè segurament ens equivoquem en algun moment. De fet, la muntatella, i començo jo, i no sé molt bé què me trobaré. Perdó. Bueno, que comentàvem del medi ambient, vale? A expandir la idea del medi ambient als nostres entorns habitables, a la nostra pràctica diària, a la més identitària. Nosaltres normalment som agents col·legiats, que se suposa que som depositaris d'un coneixement molt tècnic, molt, molt tecnològic, i històricament hem tingut una perspectiva molt, molt endiosada, no? D'alguna manera, el que estem intentant, i si t'anà de Carlo, és esborrar aquests límits, aquestes jerarquies i poder diluir-nos en un entorn. La nostra pràctica en el barri en el que hem crescut com a arquitectes i hem pogut investigar ens ha ensenyat que ens podíem simplement diluir i ser un engranatge més d'una màquina a partir de la qual podem poder afectar a aquests entorns. Per tant, la qüestió és si ens sentim com a dissenyadores d'espais, part de l'entorn al que afectem o no. Hi havia una revista, he estat bastant buscant el número i el nom de la revista i no vaig trobar, que era molt graciós perquè havia en un número sortien les cases dels arquitectes de l'Star System. I era molt divertit veure com ninguna de les cases de l'Star System se corresponia en el producte que ells dissenyaven. Era gent que la persona i el personatge eren absolutament diferenciats i vivien de dissenyar entorns que ells directament no comprenien i no vivien. Això genera una esquerda, genera una distància que nosaltres estem intentant cosir i que estem intentant viure dins d'ella, i vos asseguro que no és gens fàcil, no? Des de l'escola d'Ulmen, a Alemanya, citant Otil Archer, hem de passar del pensar al fer, i en el fer, aprendre de nou a pensar. Llavors, segons això, si no ens entenem com a part d'aquest entorn, d'aquest territori importantíssim, correm el risc de treballar l'estètica sense l'ètica. Correm el risc d'homogenitzar les persones que viuen fent-les passar tots pel mateix embut i considerant-les per iguals. Llavors, no cal citar a ningú per dir que l'alienació és un dany social a escala massiva. Pensem que ens ha costat moltíssim entendre el que és el territori. Jo no estic passant diapos i tu no m'estàs dient res. No. Pensem que ens ha costat moltíssim entendre el que és el territori. Ens ha costat moltíssim saber que no es tracta d'ocupar el territori, es tracta de ser territori, d'esdevenir-lo, d'estar allà. I tornant a citar, amb la Rosa Barba aprenem que el paisatge i el paisanatge són... Com ho he escrit? Es modifiquen l'un a l'altre com un continu, no? Això ens resultava molt important. La Federici ens ensenya que la història és testimoni de que la pèrdua d'espais comuns, d'entorns habitables i accessibles, és un mecanisme opressiu. No? Parlem de mig ambient, parlem d'ecosistemes, parlem d'entorns, parlem de territoris. La pèrdua d'espais en els que podem enxarxar-nos i viure juntament és un mecanisme opressiu i tenim testimonis de molts segles. On comença i on acaba el disseny de l'entorn? No tenim ni idea. No ho sabem. El que sí que sabem és el que li demanem a l'entorn. El que li demanem és que siga inclusiu, que siga segur, que no segregui, que sigui sostenible. En definitiva, que siga democràticament obert, en el sentit més ampli de la paraula. Per tal que aquelles persones que vinguin després tinguin cabuda, puguin fer-se el seu. Som nascudes als 80, tota la cooperativa, som 14 sòcies, venim d'un col·lectiu de 21 arquitectes. Hem sigut adolescents en els 90, no? Ens ha afectat molt l'esperit dels 90, i hem entrat al mercat laboral en el 2008, o en una època coetània, el 2008. No cal explicar massa què significa això, no? Hem viscut immerses en el procés de pèrdua de xarxes de suport mentre l'entorn se tornava salvatge i buit. Les nostres necessitats individuals hem hagut d'aprendre-les a resoldre de manera col·lectiva. Parlem, per tant, de treball, parlem, per tant, de vivenda, parlem, per tant, de barri, on socialitzar i, sobretot, on ser reconegudes. Vale? Significar com a concepte vital de vincle amb el territori, amb l'entorn, amb l'ecosistema. Bàsicament, la presentació d'avui va, sobretot, d'infraestructures per a vides sostenibles.
aquí havíem de fer el lligam, no? Me'l menja jo? Faig jo, si no. Arranca, va. Bé, em semblava que podia ser interessant, potser me sento i estic més còmode, perquè això de fer-ho dues vegades és més difícil. Bàsicament, la primera vegada que vam col·laborar amb el FAT va ser arrel d'una exposició on Barcelona premiava iniciatives ciutadanes d'arreu del món sobre pràctiques urbanes. I ens va semblar que també era interessant el fet de realment com d'alguna manera replantejar una mica les normatives de la manera que podíem exposar dintre, repensar realment una exposició de ciutat on havia d'estar, si dintre el museu o fora del museu, i repensar també si el discurs, el que havíem de transmetre amb aquesta exposició, ho havíem de dir només nosaltres o podia ser realment una narrativa col·lectiva, i va ser una mica part del que vam fer en aquí, arrel de tota aquesta col·laboració amb artistes i tota aquesta també acció col·lectiva d'empapar tot el barri per exposar també i ensenyar el que teníem dintre. I realment el fet de repensar aquestes certes contradiccions i d'alguna vegada intentar com provocar en alguna manera és arrel una mica del que venim i d'on venim, com també comentava l'Eliseu, amb el barri, amb els aprenentatges i el recorregut col·lectiu que hem pres. I és per això que ens agradava com contextualitzar i posar una mica l'origen, que és Sants com a barri. És un barri on aterrem com a estudiants, sense realment conèixer molt del que era potser el territori entès des de les xarxes i des de la vida quotidiana del barri. I és una mica on comencem com a estudiants encara, arrel de la presa de decidir els projectes finals de carrera, ens involucrem en diferents dels moviments que hi havia presents, lluites per la lletat sencenca, per Can Batlló, ens enxerxem amb l'associació de veïns, els diferents moviments autònoms del barri, i realment és una mica com una escola per nosaltres, i diem que vam desaprendre potser just el sortir o a l'acabar les carreres i realment aprendre de la manera d'organitzar-se, dels valors i de tots uns projectes teòrics que s'estaven convertint en reals, que era tot el tema d'un barri cooperatiu, de realment en un moment de crisi i de trencament de l'estat del benestar, veure com projectes autònoms i cooperatius podien com suplir aquestes necessitats bàsiques i essencials i, com comentava l'Eliseu, una mica aquesta idea de resoldre col·lectivament necessitats individuals i des de l'escala de barri, sobretot. Llavors, això és Can Batlló, que era un recinte industrial més gran que quedava de Barcelona i on, arrel de la part acadèmica, comencem a vincular-los a la transformació real posterior. Això és una foto de l'entrada l'11 de juny del 2011, just també un mes més tard del maig, que també hi va haver com tota una força popular, que va ser com també un dels motius d'aquesta entrada festiva, i va ser l'inici d'aquesta com reconquesta, va ser com un experiment, com una construcció col·lectiva bastant paradigmàtica de la ciutat, en un buit legal, en un espai com legal, perquè realment el sector privat no tenia recursos ni interès en fer-ho, l'Ajuntament estava sense tampoc idees de realment què era el que havia de recollir això després de descartar projectes com el Museu de l'Urbanisme o el Museu del Medi Ambient. I realment va ser a través del barri i dels projectes quotidians i de l'anar fent que s'ha anat com convertint en el que potser en un futur acabi sent Can Batlló, ara que tindrem un arxiu municipal i diferents. I està com en aquesta combinació de lo que ha estat la força del barri i la transformació urbana impulsada potser per als altres agents. Bé, i d'una manera molt breu, en aquí només comentar doncs, que potser va ser l'espai on va ser la primera experiència de treballar amb la gent, de realment poder canviar el nostre llenguatge, canviar les maneres de representar i adonar-nos-en dels tempos i de la força de les persones en el disseny i en el fer. Adonar-nos de l'estat de com alentir els processos, d'involucrar molts més agents, d'alguna manera de, com d'alliberar-nos, és a dir, sentir que aquesta autoria i aquest fet de sentir com algo molt, molt teu un projecte, sinó que realment és algo que comparteixes i que deixes anar i que es transforma i que no s'acaba mai. I aquí va ser, bàsicament, va ser com un projecte de cooperació amb Barcelona Activa, amb el Col·legi d'Arquitectes, un tema de materials, pressupostos, a coneixements tècnics per la construcció, empoderament i la transformació del que era el primer esplai del bloc 11. Això va ser 2011-2012, potser. Però han estat com llavors del que nosaltres hem anat com aprenent, si tot veure això, no? Com ha anat canviant, com s'ha anat com apropiant per les persones i com passa de ser comú. Aquí érem com un segon espai, que era com impulsar un viver de cooperatives i economia social a dintre del recinte de Can Batlló i com també fer un petit espai, un petit cubicle, amb els materials reciclats, intervencions mínimes per poder com donar llum en una zona que era totalment fosca i a partir dels materials que trobàvem del lloc, com són aquestes fustes,
poder com adequar un espai climàtic tancat per als treballadors que hi estaven. I per tant, també aquest punt de la sostenibilitat, entenent com, què és l'infraestructura, què és el que hi és i podem com potenciar-lo, quines són les mínimes intervencions a nivell d'enderrocs o de canvis que podem fer, com podem reutilitzar i com podem també com minimitzar els espais aclimatitzats. Tots aquests discursos com es van com entrellaçant amb el fer de la gent, els projectes i l'apropiar-se'l. I bé, potser el projecte en el que hem estat treballant durant un període, jo crec que és el projecte més llarg de la col i que també em semblava com el que pot ser com una mica l'excusa per explicar molt del que volíem transmetre, és el projecte de la Borda, que també comentava en la nostra introducció. El projecte de la Borda neix de Can Batlló i hi ha un moment en què ens donem compte que és molt important treballar espais de socialització, de trobada, espais per l'economia social, però és essencial treballar el dret a l'habitatge i treballar noves fórmules cooperatives i col·lectives d'accés a l'habitatge. I una mica emprenent referents com són el moviment SAL, que va ser a Portugal en la primavera, bueno, la primavera dels clavells de la revolució del 73, prenem referències de com realment intentar mobilitzar les persones realment involucrades en tot aquest tipus de processos. Llavors, nosaltres com a arquitectes te'n dones compte que l'habitatge com a tal, com a parets, és molt menys important que tot el que suposa. Realment és un dret a la ciutat, és un dret a l'estabilitat i en el vincular-te a un barri, un tema de salut, sota la salut entesa com l'angoixa de sentir que et poden expulsar en qualsevol moment, l'angoixa de pensar que si no pots pagar el lloguer no podràs encendre la calefacció, i per tant ens interessa entendre com l'arquitectura i l'habitatge s'enllacen amb tot de qüestions econòmiques, socials, polítiques i sobretot de salut, potser. No? I aquí és una mica com arrel de Piso Pilot, una exposició que hi va haver en el CCCB fa ja potser 3, 4 anys o 5, hi havia aquestes dades sobre Barcelona en el moment i també era una mica l'excusa per entendre el perquè de la Borda. No? Realment, on hi ha una ciutat on tenim un augment del que seria el preu constant del lloguer, on tenim 1,5 o 2% de drets social i per tant no tenim capacitat de poder regular el mercat, la necessitat d'impulsar aquests nous models. I per tant, una mica bàsicament, com també ha dit, les cooperatives és un projecte que seria propietat col·lectiva, com qüestionar la propietat individual, és un model no especulatiu, és com de quina manera des de la propietat col·lectiva podem blindar l'especulació, l'autopromoció, la participació dels usuaris des del principi que estan impulsant aquest projecte amb autopromoció, que sigui intergeneracional, que sigui assequible, que sigui sostenible. I tot això sembla que se'ns allunya com potser del que és l'arquitectura com a tal, però realment per nosaltres ha estat com una oportunitat de repensar els models de producció d'habitatge i ha estat sobretot també una manera d'entendre com aquests valors i aquests principis i aquests puntals del model han tingut un impacte directe en la manera que hem tingut de desenvolupar l'arquitectura. Això és una foto de l'assemblea, aquesta cinquantena de persones que impulsen el projecte, i aquí és aquest procés lineal. Eliseu, digue'm quan... 5 minuts. Aquest procés lineal d'entendre com l'arquitectura, que estaria com a la part superior, en tot aquest procés participatiu que ha anat des de definir l'imaginari, el programa, els objectius ambientals, el treball de les necessitats individuals de cadascú, aquesta visió col·lectiva, les estratègies generals, estratègies de pressupost, de materials, de construcció, i com aquesta narrativa i aquesta construcció ha estat col·lectiva i en paral·lel a tot el procés de desenvolupament d'aspectes jurídics, legal, del tot el procés de promoció que podríem dir que desenvolupen altres possibles promotors d'habitatge, tant social com públic, però realment ha estat com l'oportunitat d'introduir l'usuari des de l'inici i veure de quina manera podia com provocar canvis en el resultat, en part. I aquí una mica també entendre, potser amb aquest esquema... Ostres, no es veu. Vale. Aquest esquema d'Assemblea General, les diferents comissions de treball que hi havia a la cooperativa, on veiem... Es veu poquet, perdoneu. Bueno, potser no cal ni que... Hi ha arquitectura, economia, jurídic, model de convivència, secretaria, comunicació... I és interessant entendre com en cada una de les fases del procés hi ha hagut aquest treball que podríem comentar com potser imprevist i una mica sobre el fer, improvisat, però amb les diferents comissions, per tant també aquest punt multidisciplinar que pren la pràctica, amb un vincle molt important amb convivència, per definir el model de convivència, és a dir, quina és la vida comunitària o
la vida col·lectiva que es vol tindre, quins són els espais que es necessiten per fer-ho possible, com el fet que realment és un projecte d'habitatge social, i això potser no ho he dit, és a dir, l'Ajuntament cedeix el sòl a la cooperativa i les persones sòcies compleixen els criteris d'habitatge social. Per tant, aquí és on s'ajunta també per qui dissenyem, com podem realment generar infraestructures sostenibles a un pressupost o un cost molt baix i, per tant, fer-ho extensible a certs sectors que potser no en tindrien la possibilitat. I bé, aquí una mica doncs, aquest fer com a procés, que és el que ens sembla potser més interessant. Queden 5 minutets. I de manera doncs, molt ràpida el disseny, només comentar que potser algo que era important era que teníem l'usuari, per tant vam començar amb una enquesta per conèixer realment les seves característiques, a nivell també de dinàmiques quotidianes, composició familiar, temes de renta, temes de... aquestes instal·lacions, la seva petja ecològica també com a part del projecte inicial, i en traiem com algunes dades que són claus, que és el fet de realment estem cada cop més atomitzats i vivim en comunitats diferents, i per tant aquest punt de repensar la tipologia d'habitatge, el fet de realment entendre que moltes de les persones estaven amb problemes de sòl i hipotecament, que estaven pagant molt i per tant com podem aconseguir una quota i que sigui més accessible des del disseny i des d'on reduir els costos del procés, com la part de sostenibilitat i de bé derivada de donar-nos que tenim pobresa energètica com algo que inclús no es coneix i per tant és com una malaltia implícita que s'ha d'erradicar, com diuen els consultors ambientals, i temes com l'aparcament, en què vam adonar-nos que no teníem cotxes, que volíem realment invertir en la qualitat de l'habitatge, impulsar un nou model de mobilitat, i el que volíem era doncs, canviar normatives urbanes i doncs, per tant, com tenir tot un procés de realment adonar-nos com des dels projectes i des de les necessitats reals podem com impulsar i ajuntar forces i provocar petits canvis també normatius d'àmbit local com a Barcelona. Llavors, bàsicament, només dir això, com des del programa introduint espais comuns doncs, també s'impulsa i es potencia aquesta vida col·lectiva que cada cop doncs, ens és més negada, i com des d'aquestes petites activitats de què suposa casa doncs, definim el que és el model de convivència d'aquesta comunitat concreta i quins són els seus espais col·lectius. Això són com diferents materials de tallers com per explicar aquest procés d'empoderament i de donar-te compte i de cedir i d'entendre el que és diferent, fins a definir una mica aquest programa, aquests objectius, que bàsicament ens centràvem en la reducció al màxim de l'energia, perquè era el que tenia aquest impacte, és a dir, reduir l'energia en termes d'espais col·lectius que permeten centralitzar instal·lacions, en termes de superfícies compartides que també permeten reduir certes parts de l'habitatge i reduir l'edifici al màxim passiu possible per aconseguir aquest confort que comentàvem, evitar la pobresa energètica des de la pròpia infraestructura de manera com lliure o de manera com sense cap tipus d'acció d'energies actives, diguem, no? I bàsicament l'edifici que veiem aquí és bàsicament això, no? Com un edifici compacte que era entre mitgeres, densificant tot el que seria aquesta part d'aquí. És que voldria que es marqués, però no passa res. Sí, sí. I fent aquest espai col·lectiu que també venia de l'imaginari, com aquestes antigues corrales, aquest pati central, que el tapem perquè sigui com un recuperador de calor col·lectiu i potenciar també aquestes circulacions internes, i bàsicament una mica doncs, aquí és el projecte. Però em semblava més interessant parlar d'aquesta part, no? De tot el que és el previ al procés i com ho enllacem a Can Batlló i amb altres projectes que potser més l'arquitectura. I aquí només volia passar les fotos del final, les diferents metodologies que hem utilitzat i aquesta estructura flexible, que és bàsicament el que construïm. És a dir, que és, a partir d'una estructura de fusta construïm tota una matriu d'habitacions que poden ser combinades de diferents maneres, com podem veure a la dreta, i que s'adapten i poden canviar i s'adapten als diferents moments de cada unitat, però al mateix temps entendre com la cooperativa també canviarà en si mateixa com a tal. Per tant, és com entendre que és una infraestructura que és resilient al pas de la vida i també té part de sostenibilitat entesa des d'aquí, no? Des de com entenem que les arquitectures no són obsoletes i es poden adaptar al pas del temps i com s'aniran apropiant i canviant i què és el que és essencial i què és el que és mòbil i removible. I bé, aquí només algunes de les imatges finals. Potser crec que l'arquitectura potser no fa falta explicar-la. Bàsicament aquí són com aquests documents de treball que permeten com anar redibuixant i introduint els diferents inputs que rebem de les usuàries i com anem tinguent com combinacions de mitjà. Aquí tenim tres tipologies, la mitjana, la gran i la S, de 40, 60, 80 metres quadrats, i com va canviant i pot també anar canviant amb el temps i en les plantes.
aquestes diferents visites, on aquí veiem tota aquesta infraestructura que en el moment inicial està tota connectada. És també dir que és estructura de fusta i és com un dels també referents de realment la cooperativa va voler impulsar el que ha estat l'edifici més alt de fusta d'Espanya, sense saber-ho, un part. Però realment ha estat prendre riscos per realment demostrar que amb uns altres valors és possible fer-ho. I ha estat també l'exemple i la, per altres projectes d'habitatge social que estan, com, que estan impulsant-se. Temes d'autoconstrucció per involucrar, per reduir costos i per involucrar-los en el que és la construcció i sentir que estan capaços també d'interferir amb el temps i del manteniment. Hi ha algunes imatges de la mudança i del que és l'espai, aquest espai central, cada cop, encara que s'havia de pintar, però cada cop colonitzat i canviat, aquest espai comú en planta primera. Aquí també haurem de construir la bugaderia, però hem arribat i només hem posat les rentadores i anirà canviant. I aquest és un dels pisos que també s'ha fet com molta autoconstrucció. No? Però bàsicament ens agradava també aquest combinar imatges que inclús hi ha algunes fotografies que són fetes pels usuaris i com, bé, com es va com habitant i acabant i construint. I només dir per acabar doncs, que bueno, aquest és un parell de projectes com unes imatges com a excusa, perquè el que és interessant és adonar-se que no ha sigut un projecte tancat, és un projecte com que va començar com un projecte pioner amb la complicitat de l'Ajuntament de Barcelona, però ha sigut introduït a nivell de política d'habitatge, s'han fet diferents concursos per anar cedint com més solars i, per tant, és veure com que és un fot uns riscs com una iniciativa que no sabia molt bé com aniria, però que realment s'ha convertit en un moviment, cada cop hi ha més gent interessada i hi ha més gent que vol viure i realment impulsar aquest tipus de projectes. I actualment hi ha 5 més projectes desenvolupats en altres barris i per altres tècnics i usuaris i grups, i 3 més en procés que està actualment també licitant l'Ajuntament. Per tant, bé, és veure com, que són com llavors de processos que van tinguent resposta. Tant és així que el projecte que us explicarem ara, que és un equipament de treball, està absolutament influenciat per les lògiques en les que hem abordat els principis de la borda. No? Allà hem après el que realment significava flexibilitzar, el que significava perfectible, el que significava autoconstruir. No quan estàs fent 4 mobles, sinó quan estàs fent alguna cosa més gros, quan estàs fent casa teva. Allà hem après moltes coses i sobretot hem après a explicar-les sense planta, alçador i perfil. No? I és una cosa que m'agrada molt. Una vegada el Santi Cirujeda s'enfadava amb el món de l'arquitectura perquè sempre l'expliquem en planos, no? Planta, alçador i perfil i fotofinish. I realment és una manera de capar tota la informació que hi ha darrere, tot el nostre vincle en com a usuàries i en les usuàries. I és una pèrdua. És una pèrdua perquè ens esforcem moltíssim en no explicar el que hi ha darrere. No? El projecte que us expliquem va tancar la ponència, crec que ho faré curtet, perquè era més interessant l'altre, té molta més informació, en este estem d'obra, no l'hem acabat i no hem pogut generar tota la infografia que té, tampoc en té tanta, és molt més complexa la borda i l'habitatge que no això, però bueno, estem en la comunal, són unes naus de l'any 26, que 9 cooperatives de treball ens hem agrupat per convertir en un espai de cultura cooperativa i les nostres futures oficines. ¿Vale? Vos hem parlat de vivenda com a dret, com a dignitat, la nostra vivenda o algunes socis de la qual viuran allà. I ara vos parlem del nostre futur lloc de treball en el que, si tot va bé, aquesta tardor anirem i ens mudarem i estarem allà. No crec que entrem en el projecte, crec que és més interessant parlar una mica del context, de l'entorn, de l'ecosistema que genera. Estem enmig de Sants, entre Sants i Badal. Són unes naus que han quedat una mica oblidades enmig de la trama de Sants. No són gaire visibles des de cap carrer principal i són unes naus molt domèstiques, d'una mida bastant reduïda. Són 8 metres de llum els espais diàfans i amb la petita peculiaritat d'estos passadissos que hi ha intermig que ens han permès una mica clarament tindre els espais comuns i els espais privatius diferenciats i ja venien donats en la planta. Ha sigut interessant perquè és un procés que porta 4 anys, la borda han sigut 7, són sempre projectes llargs, la carrera de fondo, no? El desgast, la vinculació personal és indissociable d'aquests projectes i en aquest cas doncs fa 4 anys teníem ja la mudança clara amb 3 cooperatives, però vam trobar les naus, vam dir, hosti, i si tirem la pedra, a veure si funciona, i vam tirar la pedra, vam picar la porta, ens la van obrir, vam negociar, i ara tenim 1.400 metres quadrats pactats amb un lloguer de 25 anys, on treballarem més de 60 o 70 socis cooperativistes. N'hi ha gent que se jubilarà així dins. Realment, això és un salt qualitatiu, és una mirada de futur, és una mirada de dignitat,
és, d'alguna manera ho entenem com saltar de l'adolescència a la maduresa professional, i és un espai que estem allunyant-nos cada vegada més d'entendre'l com un treball cooperatiu per entendre'l com un espai d'interacció cooperativa i de les persones que hi som. No? Seguim en la idea d'estructura horitzontal, som una assemblea gran, en les diferències d'un espai de vivenda en un espai de treball, però que bàsicament inclou projectes d'oficina, de restaurant i sala de festes i de botiga. Bàsicament treball, és el nostre treball de cada dia, on anem sovint, són dos pisos, no cal que expliquem la distribució, pense que no cal, però sí que és cert, bueno, que hi ha petits renders de treball, com abans comentava, no recordo el nom de la ceràmica, però no són renders acabats, són renders de treball i no tenim un altre, és el que vos portem. Però bueno, d'alguna manera ha sigut molt, molt bonic, no? Perquè tota la metodologia que havíem practicat a nivell de barri originalment i que després hem pogut madurar en processos tan forts com en vivenda, ens hem pogut endur en llocs de treball. No? La idea de fer espais flexibles que puguen mutar en el temps, què passa si una cooperativa marxa perquè tanca o perquè es fa massa gran i ha d'entrar en una altra, no podíem fer una distribució, no podíem fer espais ad hoc, per tant, havíem de treballar una mica la participació de la gent, havíem de fer-la entendre en totes les dificultats del disseny de l'espai. Hem tingut sort perquè teníem accés... Ja estem? Ens hem passat? Oh, però ho hem dit malament. Me quedaven 2 minuts. Vale, bueno, acabem ràpid. El tema és que hem tingut l'accés a l'espai abans d'entrar i totes les sòcies han pogut entrar a dissenyar espais d'obra, taules i cadires que teníem per allà, coses molt senzilles, bàsicament és temps i carinyo, i hem pogut treballar a les necessitats, ens hem assegurat que les hem entès, no? Poder anar al lloc, fer la maqueta 1 a 1, realment era bonic perquè eixíem d'allà i a mi em diuen, estiliseu, que guapo, me veig allà, no? Si fico un plano en la taula, si fico una maqueta en la taula, si porte fotos, si porte renders, estic en un despatx, no sé si plou, estem separades, no? I així teníem l'oportunitat de treballar en la preexistència, de fer aquestes visites que tant ens agraden, 30, 40, 50 persones, totes promotores de l'obra, vale? En part, perquè hi ha la propietat, que també és promotora, però les cooperatives, en aquest cas, som una xicoteta part de la promoció, però ho som. I, bueno, això són les oficines per dins, crec que com amb la borda no entrarem gaire en el procés. Això és una foto de les façanes tal com les tenim avui. Hem aconseguit empobrir-les, que diuen els historiadors. Hem recuperat l'estil eclèctic inicial del 26. És un estil divertit perquè Barcelona se prepara per a l'Expo Universal del 29 i tot el món està anant com molt ràpid, molt a la torera, fent naus. Aquí estem a prop de la carretera de Sants, que és la carretera de Madrid, i prop de la Gran Via, que feia poquet que s'havia inaugurat, i era un moment d'explosió, i vinga, va, que anem a vendre motos per un tubo, no? I, bueno, més fotos d'obra, una mica perquè veieu com estem. Hem pogut fer una rehabilitació bastant compromesa. Són naus protegides per patrimoni, són limitacions reals a l'hora d'incloure la capa ecològica. És una negociació, o més una batalla que una negociació, i realment ho hem pogut fer. No arribem a un edifici passiu, ni de broma, però tenim estratègies passives bastant interessants, com uns hivernacles captadors de calor. No tornaré enrere perquè me mataran, però tenim estratègies de captació, tenim estratègies de dissipació, i sobretot, l'ús, no? La sostenibilitat és l'ús, no és tant l'espai en si. Bueno, més fotos de l'obra i de com estem. Tindrem un pati a través del qual ens ordenarem. No volem marxar sense dir quatre cosetes i me cojo el medio minuto, perdón, però hem escollit aquests projectes perquè no en tenim molts més. ¿Vale? Som un despatx que com a col·lectiu tenim 10 anys, però com a cooperativa en tenim 5. Quasi no hem tingut experiència laboral antes que la que nosaltres mateixos ens hem generat, som autodidactes, i la nostra escala de projectes és lenta, però ha anat funcionant. Però sobretot perquè aquests espais, perquè aquests projectes que vos hem explicat, ens han permès abordar la qüestió de la replicabilitat. Mira, ara sona l'alarma. Ens han permès adoptar els debats de la replicabilitat i de la descabilitat. Ha sigut molt interessant en els debats que se tenien en les assemblees, en els bars, en els col·lectius, en els barris, com tota l'estona, totes les parts dels projectes, compreníem la diferència entre el model i la promoció. No? Què faig ad hoc i què faig com a model replicable, com a algo escalable, com una idea de ciutat, i què faig ad hoc com a algo de barri, com a algo que es queda aquí, que és per tu i que és per mi. Este exercici d'escalabilitat ens ha permès pensar quan creem metodologia i quan no.
en termes de com interferim en els entorns, ens ha resultat importantíssim aquest aprenentatge. Sobretot perquè quan l'objecte s'adapta al subjecte i quan el subjecte s'adapta a l'objecte. Són debats molt importants, perquè interferim en la vida de la gent per 100 anys, i això ho hem de tindre clar. Dit això, no podem deixar de parlar del marc polític que ens ha portat així, vale? als entorns friendly, i no podem deixar de nomenar el dret a la ciutat, els barris cooperatius i la ciutat comuna. Moltes gràcies. Gràcies.